Aquest Sant Jordi m'he decantat per dos llibres, un d'ells de més actualitat, com pugui ser el tema de la intel·ligència artificial, i un altre, doncs, un tema més personal que m'agrada a mi, que és la història de Roma. El primer és aquest llibre d'en Xavier Sala i Martí, Entre el paradís i l'apocalipsi. Entre el paradís, perquè tenim una intel·ligència artificial que, pel que es veu, ha arribat per fer-nos-ho tot, i fer-nos-ho tot molt fàcil, i que no haguem de fer res. Però l'apocalipsi ja veurem de què treballarem a partir d'ara. I per altra banda tenim aquest llibre d'en Santiago Posillo, Roma, som jo. És sobre la figura d'en Juli Cèsar. Per mi és una figura transcendental si un vol comprendre la història de Roma i entendre per què es va passar d'una república a un imperi. Doncs aquesta és la meva tria per aquest Sant Jordi. Aprofito la benentesa per desitjar-vos una bona diada de Sant Jordi i que feu o seguiu totes les activitats que es fan a Mataró.